pasta. La pasta la podem menjar de tantíssimes maneres que ja ho sabem, de fet, no? Però una d'estiu i també que podem deixar preparada, que això és el que ens interessa més en aquesta època. Aquí hi tenim albergínia i ceba com si la féssim per fer truita. És a dir, mentre se'ns acaba de estovar una miqueta més, us ensenyo com és això. L'albergínia, com sabem, la podem fer amb pell o sense pell. En alguns casos la farem d'una manera i en altres d'una altra. Us dic una cosa, perquè quedi melós aquest amaniment, diguéssim, per la pasta, el millor és pelar-la. Llavors, és un pas que hem de fer, però que ens quedarà molt més melosa després, com també si volguéssim fer-la per la truita, faríem exactament el mateix. Llavors, fem així, la tallem, i llavors farem uns daus, que aquesta és de mostra, ja en tenim prou, tipus així. Se'ns talli tota fins baix. I llavors, amb la ceba, farem una mica el mateix. Fem uns talls així. I ara anem fent uns dauets. Bé, si no estava tallada bé fins baix, que és una cosa que pot passar, després la repassem. Això és exactament el que hem vist aquí a la paella fent-se, que ara ja ho retirarem, d'acord? És a dir, foc lent, força oli i que es vagi fent melosa, no només enrossida, perquè si no la trobarem crua. Llavors, és importantíssim fer això que veurem ara, perquè si no ens emportem una quantitat d'oli al plat que és innecessària. Aboquem la ceba i l'albergínia en un colador i sacsem bé per tal que ens marxi l'oli sobrer. D'acord? Ho deixem així preparat. I aquí tenim la pasta bullida ja. Són tallarines perquè a mi m'agraden més que els espaguetis, però això cada un ho fa com vol, com si volguéssim fer macarrons. I després aquí tenim un altre ingredient, que és la menta, que hem anat fent servir durant la primavera i també l'estiu, que aquesta la tenim escaldada. En un dels vídeos anteriors hi ha la manera de fer-ho, però és molt fàcil. Simplement posem aigua a bullir i quan bull hi suquem la menta i en aquell moment comptem fins a 10. Traiem la menta i ja la tenim a punt per fer l'oli de menta que ens complementarà aquest plat i així no se'ns tornarà negre. Si no l'escaldem, pot ser que... No, pot ser no, és segur que se'ns farà negre. Posem l'oli al pot i llavors amb el mini pímer ho triturem bastant. I ara podrem observar com al primer moment ens queda com emulsionat. És a dir, l'oli no és transparent, però això amb el repòs, amb una estona, doncs queda ja perfectament al seu lloc. Molt bé, doncs ara retirarem tots els estris de la preparació i passarem ja a emplatar. Agafarem els espaguetis que els hem bullit amb aigua bullint, naturalment, amb sal, i després simplement els hem escorregut i hem passat aigua freda i després hi hem posat un raig d'oli perquè no ens quedin massa allò enganxats, no? Que els puguem manipular amb tranquil·litat. Llavors, agafem la ceba i l'albergínia, que ja ho estirarem directament des d'aquí, a la qual hi havíem posat també una miqueta de sal, i això penseu que ha de ser ben abundant, és a dir, que no ens quedi allò que la pasta és protagonista, que ho ha de ser, però hi ha d'haver també bastanta guarnició. Llavors, per acabar, i com podem veure, també és un plat que podrem menjar fred o calent, agafem l'oli de menta, que això ho podem fer i tenir-ho a la nevera tranquil·líssimament durant força dies, ben amanit amb l'oli de menta, i si ho volem acabar de guarnir, doncs hi posem una bona branca de menta fresca perquè es vegi doncs, el gust que tindrà aquest plat. I ja dic, un altre entrant d'estiu que podem deixar preparat, podem prendre a la platja, podem prendre a la muntanya, és a dir, fàcil, pràctic i econòmic.